Sabia que s'estaven fent uns grups, sabia que estava portant Norma Milanès i els grups, però no sabia ben bé com anaven funcionant, què és el que estaven fent. Podia pressuposar que feien el mateix que en altres associacions. El camí era crear la nostra pròpia associació cultural, no? Ens hauria agradat poder haver treballat en senyals de altres entitats d'ací del poble, però com no va poder ser, vam llançar este projecte que jo crec que estem molt contents de ser resultats. No? Teníem moltes ganes això d'aprofitar els coneixements dels xiquets en fer una banda i en socialitzar tot aquell procés d'aprenentatge musical. I bueno, Jordi va, sabent les dificultats econòmiques que teníem en el principi, no? Però ell va agafar la banda com un objectiu i a més ell sempre ens ha transmitit que això era una banda de molt de futur. Era crear la banda a partir de zero. El projecte original era que tots els músics arribaren a obtindre com a mínim el grau mitjà en el conservatori. I anar a la banda per mi no és un hobby, és una ensenyança més. Musicalment aprens un muntó de coses, aprens dels teus companys, aprens del director i no ho pots veure com un hobby. Qualsevol projecte que s'engegui per a fer un projecte en comú, per a plantejar-se nous reptes de futur i aprofitant la gent jove, crec que és un projecte culturalment interessant, però també socialment molt productiu, perquè estàs generant un col·lectiu de gent que de segur que traurà, a més de tots els aprenentatges musicals i artístics, un aprenentatge social i educatiu d'un gran nivell. Rita Unión y Carmelo Mejel nos tocarán dos duets, uno de Parcel y el himne ruso. Un aplaudiment per ells. I me'n recordo que al principi eren un grup molt xicotet de gent i fem peces molt xicotetes, era en plan més com a divertiment i com per a ensenyar-se a tocar en grup. L'inici de lo que és la banda estava ple de jovens amb una implicació molt especial. Ells notaven que estaven creant algo seu. L'evolució de la banda en els inicis va ser lenta, no? O sea, era una banda de tots els xiquets, o sea, tots gent estudiants de grau elemental. Nosaltres vam tenir que decidir tirar endavant la banda per necessitat i va ser un esforç econòmic gran perquè no teníem ninguna ajuda, no teníem subvencions ni eixíem a tocar al carrer, no? Entonces era una aposta nostra que vam tenir que anar corrent nosaltres amb totes les despeses, no? I la veritat és que no ens vam desanimar, teníem molta il·lusió. La relació institucional al principi va ser complicada perquè al principi ens diuen que érem una bandeta de xiquets, o sigui que no teníem... I realment érem això, una banda que tenia que créixer pel temps, el que passa que en poc temps la banda va créixer, no? I sí que és de veres que fins que no van passar 3 o 4 anys nosaltres nos vam presentar a l'Ajuntament a demostrar-los que ja érem una tercera banda en el client, no? Que el camí siga llarg, que us acompanyen els estels i que us siguin propicis tots els déus. El primer concert va ser un concert molt especial perquè ens vam estar treballant molt de temps per a poder muntar un repertori senzill. Recorde que ens va costar molt perquè era un concert de música festera que avui en dia en 2 ensaios ho hagueren muntat i vam estar tot un any. Jo venia a dirigir, o sigui, la meva idea era que jo venia a dirigir una banda i clar, me vaig trobar que no podia dirigir, sinó que tenia que treballar d'una altra manera la banda. Entonces me basava molt en els ritmes, tenia que portar el ritme en una caixa xina pegant colps. Quan vam entrar a l'Etxegaray i vam veure tot ple de gent, això per nosaltres va ser un shock, en plan el primer concert, tot ple, es va ficar encara més nerviosos. Eixe dia que ma mare, la meva dona, el meu fill,
em van donar l'instrument, recorde que va ser espectacular. Recorde l'ambient que n'hi havia allí i jo dins del meu cos podia vibrar. Va vindre José Rafael Pascual Vilaplana a dirigir-nos en una marxa amb Arodell i clar, va ser la primera nostra experiència d'estar dirigits per una persona de les grans del món de la música festera. Així teniu la banda sinfònica Tot per la música. Un fort aplaudiment! Una banda, una orquestra, té una inèrcia pròpia. Són individualitats que tu tens que reconduir cap a una sola individualitat. Però clar, quan pilles una banda tan jove, inexperta totalment, tot allò que tu esperes que ho tiga dins de la inèrcia, no ho té. L'avantatge de tot això era que realment ells van anar molt ràpid. El seu aprenentatge va ser, de fet és encara, és d'una velocitat extraordinària. I sí que recorde que va ser realment un treball de començar des de lo bàsic, però clar, també és molt més gratificant, perquè al final el resultat pues te reconforta molt més, no? Quan veus d'on partixes i on pots arribar, realment és el que més te motiva. A poc a poc la banda va començar a tindre responsabilitats i la primera que recordo és quan un amic nostre ens va tocar per telèfon i ens va dir: escolta Luis, la vostra banda pot tocar en les festes on tenien, i nosaltres li vam dir que sí. De fet, el primer risc va ser el d'acceptar ràpidament el ser la banda oficial d'una comparsa de morts i cristians, dels contrabandistes. El primer any va ser una locura per això, la banda va tindre molta activitat. Vam fer el concert de presentació, que va ser el primer, però també vam fer un viatge a França. Recordo que era una fira cultural i nosaltres anàvem tocant marxes, acompanyant a una fila de moros i cristians. Recordo això de tornar de Beciers, dormir pràcticament res, i al dia següent anar a tocar al pregó, i ja després del pregó ja venien les festes. I clar, una xiqueta que acaba d'eixir de l'ou, com aquell que diu, tanta feina per davant. Era molta responsabilitat perquè fer que tots els xiquets estigueren a les 7 del matí per a fer una diana, això és difícil. Van tenir que implicar molt els pares perquè els obligaren un poc a anar, que no fallaren, perquè tenien que anar. La banda havia firmat un contracte i aunque sigueren xiquets, tenien que anar. No estàvem preparats per entrar directament a una comparsa. El que passa és que jo crec que Toni i Lluís van veure aquesta oportunitat que ens va donar aquesta persona i aquesta persona va dir que veniu a tocar. L'ingrés econòmic va ser molt important, perquè va començar a poder formar-se la banda com una banda de deberes en una estructura que funciona per ella soles. Penseu que fins allí la banda de música depenia de ad libitum. Jo crec que mai en la vida ninguna eixida de ninguna banda a ninguna comparsa haurà estat tan preparada com aquesta primera actuació que nosaltres vam fer. Perquè estava tot assajat, més que per a un concert, i realment va eixir molt bé. Coses importants de la banda que recordem, no? Per exemple, ens va donar l'oportunitat de tocar i, a més, en el Rei Baltasar, que per a nosaltres era una oportunitat de tancar l'acte, no? de Reis Sosmac, no? I nosaltres vam parlar amb Ramon amb molta il·lusió de que se'ns estava obrint l'opció de tocar en la cabalgata i li vam proposar fer una obra.
i quan ens la va presentar es vam il·lusionar perquè era una meravella, era un caramel per a tocar-la. El seu mestre i compositor, Ramon García i Soler. És una banda diferent perquè van començar tots molt xiquets. Això era impensable, fer una banda de xiquets i agarrar les responsabilitats d'una banda de majors. El secret ha estat en què mai s'ha deixat de costat el cuidar el que tinguin que anar més, tinguin que anar més, tinguin que anar més. No s'hem relaxat mirant-se el melic, hem fet això, no? Sempre hem anat a més. També, potser, és producte de que la gent anava creixent, no sols en edat, sinó també musicalment. Nosaltres mateixa jo crec que tampoc teníem aquesta expectativa d'arribar a 10 anys, gent estudiant, en ganes. La banda ha crescut en tots els aspectes, no? En l'aspecte personal, el que és la banda, a tots ens ve al cap el moment que vam passar de Jesús, el nostre company, que el vam perdre, i la reacció de la banda va ser extraordinària. Es va notar l'estima que ens tinguem tots els músics, en aquest cas particular per Jesús, i jo crec que això és una mostra més del sentiment que tinguem tots, no? D'aquest sentiment de companyerisme, de voler anar junts, de que creguem tots en el que fem, de que ens sentim que pertenecem tots junts a alguna cosa, i això trobo que en els temps que corren no està gens mal, no? Fer música en conjunt és bàsic per a la formació educativa d'una persona. Li aporta uns valors molt més enllà de lo musical. Tenint en compte que quan treballem amb una banda o amb una orquestra, treballem valors i conceptes del tipus de la solidaritat, és a dir, tu fas un resultat artístic en companyia d'uns altres. Llavors, t'ensenyes a treballar els rols o les jerarquies, és a dir, en un moment de l'obra manes tu, però en un moment de l'obra mana un company. Jo vaig notar en la banda que havia arribat el moment de pegar el gran bot. El gran bot és anar a competir en altres bandes que van superpreparades també, i això és anar a un certamen. Van ser moltes hores d'assaig i jo crec que aquest concert no se m'oblidarà mai perquè en un principi va ser el meu primer concert i damunt en el Palau, un lloc prou important, i en 14 anys, què m'he de demanar. I vaig estar en el calor d'aquestes persones, inclús Pedrito va portar un saxo on estava jo operant-me, que em vaig operar, i jo vaig viure el mateix moment ixe com si estigués allí en l'escenari. Va unir a la banda, no sols com a conjunt de tocar, que vam aprendre a tocar tots igual, a sentir-se i tocar tots en conjunt. No sols això, vam estar molt units tots. El fet d'anar a un certamen implica que durant un temps estàs treballant a tope en el teu instrument i això significa que acabes dominant aquest instrument a un nivell molt major. Al final és la Ítaca dels grecs, no? Allò important és fer el camí. I com fas el camí, més enllà de si arribes a la Ítaca o no arribes. Es va notar que el nivell musical, a partir dels assajos del certamen, va pujar molt. Tots van creure que podíem anar a un certamen i, per què no, podíem guanyar un primer premi. Primer premi, 322,50 punts per a l'Associació Cultural Tot per la Música d'Ontinyent.
Ens ha costat molt que ens respeten, que tindre un nom. De fet, nosaltres érem una banda de xiquets i ens veien com a xiquets i fins fa poc ens veien com a xiquets. Ja no ho som, han passat 10 anys i ja som una banda de majors que complís com és que més. És una banda que s'està movent sempre està en constant moviment. No és una banda estàtica que solament van, assagen, fan un concert o ixen així a música festera i ja està, no? Veus que se va regenerant constantment. A nivell musical hem pegat un bot molt gran, però ja n'hi ha gent que toca molt, ja n'hi ha molts músics en grau mitjà i en un grau mitjà molt bo. Jo crec que actualment la banda ja està constituïda, ja n'hi ha una gent que té una responsabilitat, que jo crec que poc a poc ells tenen que anar assumint aquesta responsabilitat. Nosaltres sempre estarem per ajudar-los, però que continuara, no? Que continuara esta llavor que hem començat a fer, sempre al nostre costat, però el que sí que m'agradaria és que aquesta ideologia o aquesta filosofia, no? de la música que continuara. Crec que sempre s'hem brindat a fer moltes coses per al poble. I el poble, jo crec, on tinguem, ens ha respost molt bé. Aquesta és la meva opinió. Respecte a lo que són les institucions, jo ja tinc els meus peros. Al principi sí, al principi ens respectaven com a una banda jove, però després, quan han passat els anys i la banda ha crescut, s'ha fet una banda consolidada. Jo trobo que allí ens ha costat molta feina el que a nivell institucional ens reconega com cal. Vivim en un país on la banda sempre ha tingut una imatge de anem a tocar això que és el que el públic vol escoltar. Per això és una veritat a mitges, perquè el públic no ha volgut escoltar mai res més d'una banda, perquè la banda mai li ha oferit res més. En una bona programació on tu al públic li vas trencant aquesta imatge moltes vegades denostada que té la banda, no? Perquè la banda de vegades no és una formació popular, deriva en aquell epítet que seria lo populatxero, no? I clar, trencar aquest mantell d'antigor passa per tenir una programació eficaç que li fa saber al públic que en una banda es pot fer des de coses tradicionals fins a coses actuals i es pot lligar per tants camins que tenim un món verge per a explotar. S'han obert molts camins sempre en el que són altres agrupacions o associacions, ja no musicals, sinó fora de lo que és la música. Han estat molt obertes, molt participatives en nosaltres. Nosaltres també, això també és de veres, hem estat molt participatius sempre. Tots. El que esta banda hagi dit no, jo crec que encara no ho coneix. La societat que envolta les bandes fa anys que ha canviat, però és que en els últims 10 anys ha canviat també. Jo vaig entrar a la banda de Muro a principis dels 80, però és que de quan jo vaig entrar a avui en dia ha canviat tot radicalment. Per tant, la banda té que anar adequant-se. Això sí, té que marcar-se unes pautes i una forma de treballar. Jo m'he donat compte i he tingut que aprendre, això sí que he après molt d'esta banda, que tot lo nou no té el per què ser dolent, sinó moltes vegades és molt positiu i tinguin que llançar-se a fer coses noves. Sí, n'hi ha que continuar sent una banda de música i les bandes de música tradicionalment en València saben tots el que és una banda de música, però hi ha que transgredir i n'hi ha que interactuar i n'hi ha que inventar, en definitiva, n'hi ha que aconseguir que la gent continua en la banda. El públic d'avui en dia té que anar a un concert i pots sentir un Mozart, pots sentir una sarsuela, pots sentir qualsevol peça de música clàssica, però ha de tindre la costum o ha de tindre l'interès per sentir el que està fent-se avui en dia i que les bandes, dins de les seues possibilitats, tenen que obrir-se a fer això. Que la banda siga un lloc d'encontrar-se amb els amics, de gaudir de la música, de voler fer-vos la música, de voler fer-vos projectes, de voler innovar, de no quedar-se soles en la banda de música, en el que tenim com a concepte de banda de música, no? Voler anar molt més enllà, no? I relacionar-se i crear projectes conjunts en altres entitats i obrir. La espiral sempre torna sobre si mateixa, però evoluciona. Torna i evoluciona, i va sempre cap a davant. La espiral no és un cercle
que sempre gira sobre si mateix. No és una línia recta que només mira cap avant i no veu d'on ve. No? Jo crec que aquesta imatge de l'espiral, de fer-li veure al públic que podem fer alguna cosa antic però anem sempre cap avant, crec que és una bona imatge de futur. El nostre projecte encara no ha acabat de consolidar-se. Està molt consolidat ja, això sí, però falten uns pocs anys. Tinguem en compte que els primers músics professionals acaben d'acabar. D'ací 5-6 anys la banda serà molt més forta musicalment perquè la gent va adquirint cada volta més coneixement i la gent que va entrant cada volta és gent que vol estudiar això. I n'hi ha que treballar tots amb uns objectius, no? Uns objectius de qualitat, però també sobre les bases que hem sentat, no? De que la formació sempre estigui molt present. Jo crec que això serà el que farà una evolució, no? I una diferenciació de veres entre les bandes, no? La banda va pujant, a nivell musical va pujant, entonces no pots estancar-te, has d'estar actiu i has d'estar al dia, i per això s'ha d'estudiar. Els artistes són molt egòlatres i això a voltes ens allunya del company, no? I és moment de sinergies, és moment de trencar barreres, de demostrar el que estem fent, de sobretot tirar-li molta imaginació, d'en pocs recursos imaginar projectes per tirar endavant i sobretot tot el que hem lluitat, i més una banda com Tot per la Música, que el fer de celebrar 10 anys és un esdeveniment molt important, aprofitar tot aquest bagatge per engegar nous projectes, sabent la situació que n'hi ha, però sobretot pensant que és un moment d'imaginar, de plantejar-se coses i de sobretot pensar que el futur el tenim ahí davant, que és verge i que hi ha que tirar endavant.